al camp municipal d'Esports del Guaire. Benvinguts al partit d'aquesta setena jornada del campionat de Lliga de Segona Catalana, subgrup 5A. Un partit que enfronta els equips del Club Esportiu del Guaire i el Club Futbol Artesa de Lleida. Aprofitem, com cada dia, en aquest moment per donar la benvinguda a tots els jugadors, tècnics i aficionats de l'Artesa i els desitgem una molt bona estada a la nostra localitat. Sota l'arbitratge del col·legiat Edwin Victoriano Abreu, assistit a les bandes per Blai i per Aleix Caderol, les alineacions que presenten tots dos equips són les següents. Per l'Artesa, amb l'1, Adri, amb el 3, Xavi, amb el 4, Ferran, amb el 5, Pifa, amb el 6, Rius, amb el 7, Manel, amb el 8, Edu, amb el 10, Tió, amb l'11, Relui, amb el 17, Palacios i amb el 21, Hortal. A la banqueta, per possibles canvis, amb el 13, Cristian, amb el 2, Mario, amb el 12, Lozano, amb el 5, amb el 15, Pablo, amb el 16, Manu, amb el 18, Márquez, amb el 19, Rubio i amb el 20, Marcos. L'entrenador és el senyor Sergi Reig. Pel Club Esportiu del Guaire, l'alineació que presenta l'equip al partit d'avui és aquest. Amb l'1, Xavi Ricard, amb el 21, Jordi, amb el 2, Adrià, amb el 3, Pep, amb el 4, Nazar, amb el 7, Pau, amb el 14, Colo, amb el 19, Pulido, amb el 22, Gonza, amb el 24, Mosti i amb el 9, Carlos. A la banqueta, per possibles canvis, amb el 6, Canal, amb el 10, Javi, amb l'11, Salva, amb el 13, Arnau, amb el 15, Saba, amb el 20, Edu i amb el 25, Mario. L'entrenador és el senyor Roger de Mesa. Vamos, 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 venga, va, los tres abren. Venga, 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 venga. A ver si empezamos con un buen pie. Yo sigo a Joan con la cámara. Oye, Joan. Yo sigo a Joan. Donde va Joan, lo digo yo. Ve por aquí, ve. Ara, canvi. Ara, repassar.
Parando el botón, Iván. Tu agafes el micro y parles, la música et baixa automàticament. Ah, vale, perfecte. No te cal tocar res. Vale, vale, quan pares de xerrar, cap problema. Torna a pujar. I van ràpido. Aquí no andamos con tonterías, eh? Se ha ido. ¡Elo! ¡Hola! ¡Uy! Este es tan rápido. ¡Ojo! Muy bien, Patara. Bien, sí, sí. Thank you.